Vale, doncs estem amb el Xavi Aranda, McDonald's MVP de Maria Moliner. No ha pogut ser, partíeu com favorits i, bueno, explica'ns una mica què és el que ha passat perquè, bueno, Liceu us ha guanyat a casa, que no senta del tot bé, us hem vist amb cara de pomes agres ara tots. Com estan els ànims i què creus que és el que ha passat? Doncs molt decepcionats perquè anàvem a unes altres expectatives que no hem pogut complir. Hem entrenat a la màxima intensitat tots els entrenaments que hem pogut fer i veníem amb moltes ganes i molta motivació. Això ens ha defraudat una mica com a equip i com a família que estem formant de moment, però bueno, al final contents perquè hem pogut remuntar 20 punts des de l'última part que anàvem 20 a baix, hem pogut remuntar i seguir amb la intensitat que volíem i lluitar fins al final de partit. No ha pogut ser avui, però esperem que els dos partits que queden puguem complir amb el que teníem esperat i després jugar a la semifinal, si és possible. Exacte. Bueno, avui teníeu molta gent també animant-vos. No sé si us ha pogut una mica també la pressió, els nervis a dins de la pista. Com ho heu vist? Perquè sí que hem vist que us heu buidat, però no acabaven de sortir les coses com volíeu. Jo crec que ens hem obsessionat molt en molts tirs de 3, moltes entrades que no ens sortien, llavors ens hem capficat només amb allò i ens hem anat cap a baix al final. També la pressió de que hi hagués tanta gent mirant ha fet efecte i hem fet el que hem pogut al final. Bueno, ara encara us queden 2 partits, encara esteu vius, no sé com afronteu, no sé si preveieu fer més entrenaments o afrontar-ho amb una altra mentalitat, aquests 2 partits que queden, que són ja 2 finals. Sí, de moment hem parlat de fer 2 entrenos ara el que ens queda, entrenem només els divendres, ara potser afegim un dimecres perquè així puguem agafar més confiança entre nosaltres i poder superar això que avui no ens ha funcionat i ja està, i intentar fer el màxim possible per a aquests 2 partits complir com teníem esperat. Bueno, doncs Xavi, a seguir ànims, encara es queda molt de camí a la Copa Col·legial i bueno, veurem el futur que depara, a seguir. Moltes gràcies. Vinga, merci, tio.